avui han sortit professionals de Serra Nord. Han sortit professionals de Serra Nord perquè volien gravar aquestes tormentes, que hi havia d'haver aquesta alerta no sé què, però s'ha com a despejat. Mirem a llum, però és que va llum. Quan puja, no, bon estiu, s'atura una persona i que puja llum. En el salt de la vella dona. Que per cert, se deia pillar una castanya perquè hi ha un bon bot, i era la professora que... Castanyón, si deia pellà. D'aquí, la va tirar, i encara aquí se veuen les rapinyades, va donar una nova pressió, però espera, les rapinyades, va. Conta la llegenda que un home que estava molt gelós de la seva dona, se volia venjar d'ella, li va dir, carinyo, anem fins a Lluc, que m'han dit que han posat un monestari que és una passada. I quan van arribar en el revolt de la Bretxa Nova, li va dir, carinyo, carinyo, guaita aquí, mira quines vistes no hi ha. I va pegar una empenta de la pota per avall. Ja havia venjat la seva ona. I se'n va anar cap al monestari de Lluc. I quina no va ser la seva sorpresa que va trobar la seva dona resant a la Mare de Déu. Batuarell aquí se'n va donar compte que s'havia equivocat. Però no va passar res. El va perdonar la dona i la Mare de Déu de Lluc. Això és la llegenda. I com han sabut naltros a on era el punt exacte d'allà on se van tirar la vella dona? Aquí. Bé, aquí, un poc més cap allà, aquí hi ha el retrato d'ella, que se va quedar constant, sí, aquí. Ara vos volia mostrar aquesta preda, aquesta roja, aquesta, no sé, mi cova, que aquí, en el salt de la vella dona, perquè regali mai aigua, bé. I jo, quan t'he vist això, com ets el lot, ho puc pujar, fotut una patinada. I jo ja me mataré. I en aquestes rutes de Mallorca, ara ens trobem davant el pont del coll de la batalla. Que pas que està abans d'arribar al coll de la batalla. Una cosa així més romanco. Ara m'ha pegat una pixera de l'antic Renou. I ara som en el coll de la batalla, que és un puesto d'aturada obligatori a tots els que van a Lluc. Un temps aquí hi fermaven les bicis quan venien els carros, ara hi fermen les bicicletes. I un record del coll de la batalla, que aquí hi ha granots... El típic Ferrera. El típic Ferrera mallorquí. Qui ho fan, això? No, dic la meva dona, sí, en moments libres, com que hi ha tan poca feina ara. Sí. Sí. No fes-ho venir. Sí. I hem d'anar per aquí de vora, per el coll de la batalla. I hem demanat a l'amo, menys que volia dir batalla. No ho sap ni ell. I m'ha fotut un rotllo que no ho fareu ni imaginar. Primer m'ho ha dit que n'hi havia un que li havia contat que la batalla d'un rei romà que no mia, que vivia aquí, Mari, Caius Marius, que se va brear. Estic això és perquè veieu que l'altre d'història en sabem un rato. També era, jo primer, no sabem bon, però també. Moros n'hi havia, perquè moros n'hi ha, sempre n'hi ha hagut. I aquí l'escola de la batalla se van enfrontar les tropes romanes contra les tropes bereberes. I li van dir a un romà, a veure, tu, ponle nombre a la batalla. I com que acceptava un poc malament, va posar coll de la batalla. Això és història real del coll de la batalla. Batalla no, batalla. Bé, i ja som a Lluc. Un lloc de pau, de contemplació, de meditació. Un lloc meravellós de les nostres illes. I aquí hi ha aquesta font, que no sé explicar cap història d'aquesta font, perquè ara mateix no ho sé, però aquesta font ha estat tota la vida aquí. Una font meravellosa. Però no em veurà més, però em veurà qualsevol cosa més de Lluc.